La planeta. No vaig escollir el cosmos on néixer. Tampoc la galàxia, ni el planeta, ni el continent, ni l'època. Ni la civilització, ni la cultura, ni la família, ni els pares. No vaig triar la classe social. No em va preguntar ningú quants germans volia ni si tan sols em volia. Tampoc no m'oferiren un cos a la carta. Raça, alçada, dimensions, colors... Jo no he triat sexe, ni preferències sexuals, ni coeficient d'intel·ligència, ni amics, ni companys de treball, ni parelles per a l'amor, ni de segur he triat aquest poema. No és per mi, que no em seguirà ni saga. Pot ser, és el paisatge que hi afecta. Pot ser, és la saba de la meua planeta. Si no fora, el goig i el dolor dependrien de mi. Dirien que sempre he estat lliure. I diran que sóc l'únic responsable de la meua felicitat.